intentat fer esta llei. Jo no sé si se referia al gran esforç intel·lectual que han tingut que fer per a escriure això, perquè, clar, jo crec que no, perquè tots els informes que tenen al costat són dràstics, són... la deixen a un nivell que no crec que hagi tingut un gran esforç mental per aportar-la més. Més bé, és una llei inconexa, una llei a mitjan elaborar, una llei que no té ben definides les accions de mecenatge, per tant, va ser molt difícil controlar, a no ser que se pretenguera això, que siga difícil controlar què s'escriu al concepte mecenatge i quines coses no s'escriuen i se reserven vostès la llibertat. Per tant, per ahir no veig l'esforç. Per la part econòmica tampoc. Jo crec que estava referint-se a la part econòmica. Un gran esforç econòmic perquè porta un informe de la minva que representarà dins de recursos econòmics del propi Consell. Efectivament, però no és això, per almenys no és això el que diu el Consell de València de Cultura. El Consell de València de Cultura, referint-se a la llei, diu, senyala que el mecenatge ha de ser un complement, no el substitutiu de la responsabilitat dels diferents governs en els pressupostos públics, com es desprèn d'aquesta llei. O sigui, que l'esforç econòmic que vostès fan és nul, perquè el que busquen és substituir, bueno, substituir no, perquè ja no poden llevar-li més a la cultura del que vostès estan pressupostant, perquè seria ja quasi que pagar diners, no?, en lloc de posar-ne, per una altra afluència externa de diners que puga, no complementar, sinó, com diu el Consell Valencià de Cultura, diu substituir. Per tant, no veig l'esforç. Al igual que perdent-se en aquestes discussions, ha oblidat referir-se a aquestes esmenes que hem presentat els grups de l'oposició. Entre altres, perquè hi ha algunes que reorienten. Entenc que vostès no vulguin reorientar la llei i, per tant, entenc que no vulguin aprovar-les. Però hi ha unes altres que tapen errors i el que no puc entendre és que les omissions que vostès tenen no se mereixen ni tan sol una referència a elles i seguisquen encabotats en tirar endavant una llei que té uns defectes i unes lagunes, unes zones buides massa importants. No defineixen clarament les accions de mecenatge. La meva pregunta, pretenen vostès això? Perquè, clar, si no les defineixen, si queda la seva lliure decisió definir-les sense res escrit, ens anem a les consideracions parcials, interessades, i això es fa terror. Terror situar aquesta possibilitat en les seues mans. Per tant, indubtablement, si vostè volia guanyar-se el vot favorable dels grups de l'oposició, ho tenia molt fàcil. Com a mínim, perquè ja el vaig dir, el vot favorable des de l'hora de compromís va ser, si no se canvia totalment, impossible. Però com a mínim, haver tingut una postura menys crítica i haver arribat a una abstenció. Però lògicament, segueixen vostès un vocabulari caduc. Caduc. Estan parlant de conceptes que avui no els trobem. No els trobem perquè hi ha altres conceptes més amplis. Vostè segueix parlant-me de teatre quan no te demanem. Parlen d'arts escèniques, per favor, que és més ample. A més, el sector professional ho està demanant. Que parlem d'arts escèniques en tot el seu conjunt. Ahir. Que, escolta, encara no m'ha explicat. Si vostès fan referència en un articulat a, no la diuen, però extreuen el que diu la llei del llibre, per exemple. Hem vist altres, jo li ho he dit abans, jo voldria que em contestarà quin problema tenen en acceptar un article que parla exactament igual dels punts que s'han extret o que jo he extret directament de la llei de l'esport que vostès no han inclòs, que és que no ho han posat, no tenen ni una sola referència a l'esport. Però és que voldria explicacions sobre aquests fets concrets. Per què se neguen a admetre la referència a la llei de patrimoni arbori, quan vostès estan parlant que el mecenatge ha de ser un mecenatge cultural i, per tant, està inclòs ahir tot el patrimoni. Si està inclòs el patrimoni, per què, si fan referència, si no queren fer referència a cap llei, ja no en tenim referència a cap, però per què se neguen vostès a acceptar això? Per què? És que no troben motiu més que el dir no són capaços de reconèixer els oblits. Doncs mira, el tràmit parlamentari és precisament per això.
El treball parlamentari és precisament per això, perquè entre tots puguem millorar les lleis. Després ens diuen que no treballem, que l'oposició no treballa, que l'oposició no sé què, que l'oposició... No, perdone, en aquest ambient és impossible, perquè des de la negació absoluta, perquè vas dir, és que hem acceptat 3-4 esmenes de compromís, li recorde, una en el títol, definim tot. Si vostès me canvien el títol de la llei, és que, perdone, no sabien què estaven fent quan feien aquesta llei. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Panyella. Senyor Soto, una réplica.